La craveta i els 7 cravidets. Hi era una vegada una crava que tenia 7 cravidets. Un dia, la crava va anar a buscar menjat a casa i les va dir als xicorrons que no obrissen la puerta d'igú de cap de les maneres. El llop estava amagat cerqueta de la casa i a la poca estona de marxar a su mai va decidir anar a menjar-se als craviders. Va trucar a la puerta de la caseta. «Qui hi és?», van preguntar els craviders. «Sigo la mai vuestra, que tos porto llamineries». Però els craviders van dir: «La nuestra mai no tiene esa voz tan ronca, no te obrirem, tu y es el llop». El llop se va enrabiar molto al verse descubierto, va decidir anar a buscar una docena de ous a que se le aclarase la voz i poder enganyar els craviders. Va tornar a la caseta dels craviders i va tornar a trucar. «Abrid, nens, que sigo la vuestra mai i tos porto llamineries». Ja anaven a obrir la puerta quan uno d'ells va gritar al veure que per dichós de la puerta la pateta no hi era blanca, sinó negra. «No, no, que mos enganyes! La nuestra mai no tiene les patetes negres, no t'obrirem, i és el llop». El llop se va enrabiar una altra vegada molto més i a la vegada va decidir anar-se'n al molino ta que le pintassen les pates de farina. Va tornar una altra vegada a la caseta i va dir: «Obrid, que sigo la vuestra mai, que tos porto ara una cosa ta xugar». Els craviders van mirar per dichós de la puerta i al veure les patetes blanques ho van creure. Van obrir la puerta i el llop va entrar donant brincos de contento. A la vegada tots se van amagar, però el llop se s'anava menjant a tots menys al més xic, que se va amagar dintre de la caixa del rellotge. Quan va arribar la mai, va trobar la casa tota desatricada i el cravidet més xic amagava el rellotge. Isto le va contar tot lo que les havia passat. La crava va pillar unes estisseres i una agulla i van anar al barranco. Le van fer un tall a la tripa al llop i van sacar els cravits, i com el llop dormiva, le van aplenar la tripa de pedres i li van cosir. Quan l'animal se va despertar, va anar a veure i se va caure al barranco i ja no va tornar mai més. Cuento contado per la Xuminera.